Per tant, hem de reaccionar. Segurament, veurem com ho podem fer per reaccionar. Però, home, evidentment hi ha una voluntat de resistència, una voluntat de vigència, doncs, diguem-ne, molt ferma, molt ferrenya, no? La defensa de la llengua, que bàsicament és defensa parlar-la. La defensa de la llengua, la defensa de les nostres institucions, la defensa de l'Estatut, i tant que ens ho retalli més. En la defensa de què? Altra, una cosa molt important, de què fer que el catalanisme sigui capaç de treballar bé a Catalunya. Perquè, clar, si nosaltres a Catalunya, els nostres governs, les nostres institucions, les nostres empreses ho fan malament, si ho fem malament, no tindrem prou força per defensar la identitat del país. Però bé, suposem que sí, que ho fem bé, que algunes experiències que hem tingut que han estat negatives en el sentit que el govern no s'ha fet bé i han deixat el país amb una certa indefensió perquè no s'ha estat prou prudent. Això se supera. Suposem això, també. Potser no cal arribar a l'independentisme, però evidentment l'independentisme no es pot rebutjar. Perquè no hi ha cap seguretat de que jo no ho rebutjo. Per molt de temps estan dient que no. Però d'una altra manera això, que si és més, molt bé que ho tinguin, i no és que ho estimuli pròpiament, però evidentment, diguem-ne, em manifesto en el sentit de dir que la independència és una possibilitat i no es pot deixar de banda i passa, només té alguna efectivitat si realment el moviment per la independència és molt potent. És a dir, perquè clar, aleshores aquí el que hi ha és això, no? Perquè realment això la independència sigui una cosa... És a dir, deixeu-me tornar un moment endarrere. Quins són els problemes? Quan jo dic no tinc arguments contra els independentistes, no tinc arguments, només tinc uns arguments contra els independentistes. Que és molt difícil la independència. Ara, dos aspectes en els quals es pot parlar de la inviabilitat de la independència. Un que no és veritat. Una vegada es diu una Catalunya independent no és viable, no és veritat. La Catalunya independent és viable. Home, segur que el moment de la independència durant 1, 2, 3, 4 o 5 anys passarien uns moments una mica més difícils perquè hi hauria d'haver una adequació dels mercats, podríem perdre alguns mercats, n'hauríem de guanyar de nous, etc. Però Europa està plena de països independents de fa poc que són molt menys econòmicament parlant que nosaltres, que tenen molta menys capacitat de projecció, molt menys exportadors, etc. que nosaltres, i van endavant. Han tingut algunes dificultats, alguns, altres no. Estònia és un país que va molt bé, per exemple. Letònia no hi va tant. Eslovènia és un país que va molt bé, per exemple, no? Altres no hi van tant. Però, per tant, nosaltres, això no és veritat que sigui viable econòmicament parlant que no. Hi ha una inviabilitat més evident, més clara, que és la inviabilitat política. Inviabilitat, o difícil viabilitat, si més no, perquè, home, Espanya no ho voldrà. I esclar, això no ho voldrà. I aleshores, això complica les coses. Espanya és un país important, un país potent, un país amb un pes important en el món, vull dir, Europa és un país, no és el primer, ni el segon, ni el tercer, això s'ha demostrat. No és tan important com els espanyols es creien, i com les naves creien, com els Miguel Zapatero es creien, que van ser víctimes d'aquell complex del nou ric, que pensaven que qui sap què, perquè els últims anys havia anat bé, no és tan ric com això, no és tan important com això, no és tan prestigiós com això, però és un país que té pes. I després hi ha una altra gent, que això ho veuríem no amb els ulls, que és Europa no desitja que hi hagi dones independents. Les accepta almenys. Però d'entrada Europa ja està molt atabalada, com sabeu perfectament, amb una pila d'estats, no? Que els ha de posar d'acord, ara mateix pot sortir de la crisi, perquè avui
mateix haurà hagut de votar, no sé com ho haurà, doncs a veure si s'ha de fer l'Gràcia, no s'ha de fer l'Gràcia. Ara ja és un moment en què els principals dirigents europeus el que volen és poc mal de caps, perquè en tenen molts, no? Per tant, això seria realment difícil. Ara, hi ha una altra cosa que, en canvi, reforça la tesi de l'independentisme, que és una altra inviabilitat. Però aquesta és una inviabilitat que juga a favor de l'independentisme. Hi ha una altra cosa que no és la Catalunya econòmica ni la Catalunya política, sinó que és la Catalunya tal com avui ens la volen imposar des d'Espanya, que aquesta sí que és inviable. I de la Catalunya que ens volen imposar amb una asfíxia econòmica que no ens permet tirar endavant bé la nostra economia. I si no tirem endavant bé la nostra economia, a més no tirem endavant bé, no podem mantenir bé el nostre estat del benestar. Que si la sanitat, que si l'ensenyament, que si la gent gran, que si els disminuïts psíquics, tantes coses, que si el pirmi, que si la gent que cobra aquests 450, 460, això no ho podem mantenir. Ara ja vostès noten com, curiosament, es veu que nosaltres estem especialment ben finançats. És veritat que hem tingut uns governs últimament que no van ser prudents i ens han endeutat més del compte. Però, de tota manera, això passa una mica a tot arreu i, en canvi, nosaltres, com que sortim d'una mala base, que és el finançament que tenim, que és realment molt discriminatori, doncs ens trobem que ara no podem fer coses que són elementals. I ara no sé quantes comunitats autònomes espanyoles tenen més bon servei d'això, i més bon servei d'això, i més bon servei d'allò. Aleshores, si nosaltres no podem, per una banda, impulsar la nostra economia, per altra banda, no podem mantenir el nostre estat del benestar, entrem en una etapa d'inviabilitat. Perquè l'estat del benestar, per nosaltres, pels catalans, no és un luxe, ni és tampoc simplement la resposta a el que podem dir un reclam de justícia social. És això, justícia social. Però és, a més, una condició de viabilitat de Catalunya. Perquè Catalunya, amb tota la immigració que tenim, penseu, hem passat que tenia l'any 2000 6 milions, 300.000 habitants, a tenir unes 7.200.000. En 10 anys hem pujat 1.200.000 persones. Un 20%. No hi ha cap país a Europa que hagi tingut un increment percentual com aquest. Aleshores, un país que rep això, si no té una economia prou forta, si no pot realment atendre la gent, si no pot crear les condicions, diguem-ne, bones, òptimes de convivència que requereixen un bon tracte per la gent, etc. Aquest país, aleshores, ja només el podria mantenir unit la Guàrdia Civil. L'antiga Guàrdia Civil, no dic els Mossos d'Esquadra, dic Guàrdia Civil com a símbol per dirigir que en un moment ha estat simplement de poder, de força, de constricció, diguem-ne, de força molt imperativa. I clar, nosaltres no tenim de Guàrdia Civil, ni en volem tenir. I nosaltres no tenim estat, que ja ens aniríem a tenir, però no en tenim. I per tant, la cohesió del país i la convivència del país només el podem aguantar si tenim un bon estat del benestar, un bon tracte a la gent, i si la gent, a més, té la sensació de que aquest és un país en el qual la gent pot progressar, que allò que deien i que ha funcionat durant molts anys i ens ha fet un gran bé de l'ascensor social segueix funcionant, que ara no funciona. Ara el que ens passa és que una pila de gent nostra se'n va. De la millor de vegades. De la millor. Per tant, si no tenim un finançament adequat, no podem construir país. No podem construir solucions. Per tant, això sí que fa inviable Catalunya. Això sí que ens fa inviable, primer, perquè no podem tirar de la nostra economia no es pot anar endavant si exporta molt. Déu-n'hi-do l'exporta. Déu-n'hi-do la resposta que en aquest sentit dona Catalunya des de fa temps. Déu-n'hi-do. Però si no ho seguim fent i més, nosaltres ens ensorrarem. Però per exportar necessita la competitivitat, productivitat i competitivitat. Es necessita recerca, es necessita coses
que depenen dels nostres empresaris, que depenen del nostre govern, però que a més depenen de tenir diners. Per tant, inviabilitat econòmica, inviabilitat social, inviabilitat nacional, no podem mantenir l'esforç que fem des d'un punt de vista cultural o l'esforç que hem de fer suplementari doncs, a les escoles. No podem. O sigui que no hi ha una inviabilitat econòmica per la independència, ja ho he dit. Podria ser que hi hagués una inviabilitat, o almenys la viabilitat fos molt i molt difícil des d'un punt de vista polític. I, evidentment, hi ha una inviabilitat total de mantenir Catalunya com a país, tal com estem. Ens aculen en una situació doncs, molt irrecuperable. I, per tant, podríem dir independència, home, sí, però és difícil. Però és igual, no, de cap manera. Què? Home, doncs, poder refer el que ha estat, el que va ser el seu el pacte estatutari d'una manera molt diferent del que tenim ara. Aquesta és la línia que porta Mas i que porta el govern. I està bé, és el que ha de fer, que comença pel tema del pacte fiscal. No? Bé, veurem com anirà això. No? De moment em sembla que és important de donar suport en aquesta línia d'actuació de Mas, però sabent que ens podem trobar a finals d'aquest any o l'any que ve amb una situació de mica de cul-de-sac, no? De carrer sense sortida, de carrer sense sortida, perquè poden, diguem-ne, tancar també les portes d'aquests. Bé, finalment, de tota manera, passa el que passi. Amb la línia política que porta el president, amb el que aneu fent vosaltres, que està molt bé el que feu i que fa més feu, endavant, etc. Finalment hi ha un acord. Això cal. No serà ningú, vigila. Sabeu què passa? No és gaire. I aleshores, només penso, escolta, potser ja no hi ha ningú. Això em va bé que rigueu, però hi ha un quart. No, aleshores hi ha una cosa que s'ha de fer i és crear la majoria social, eventualment, per la independència. Que, i és aquesta majoria social, home, no és gens segur. Ara surten enquestes que diuen que sí, però hi ha enquestes que diuen que sí. I avui m'he trobat amb un pastor. Pastor d'ovelles. Un pastor de muntanya. I a la calma m'he trobat amb un pastor. I portava una 60 d'ovelles i d'on és vostè? I contesta en castellà de Centelles. I la veia i diu, no. I d'on va venir vostè? Jo de Jaén, que sigui poc avui de Jaén, però en castellà i en català i en castellà. Com està aquí? Quin any va venir? 72. Aquesta immigració, la segona immigració. I està content, i jo estic molt content, i Catalunya, i Centelles i tal. I vostè, jo anava amb un que li feia preguntes amb una mica d'intenció. I vostè, doncs, té problema, diu, no, escolta, jo no em vull anar de Catalunya, Última pregunta. Si hi hagués un referèndum sobre la independència de Catalunya, vostè votaria que sí o que no? Jo votaria que sí. Molt bé, això no cal. Hauríem de dir un pastor. Escolti, encara que aniríem dir. Bé, no sabem si hi ha molts o hi ha pocs, però n'hi ha. En tot cas, el que sí és cert, també és cert, que hi ha molta gent que era qui era entre la xifrer i que votarien en contra de la